Molt bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a la conferència institucional que celebrem l'Ajuntament de Tortosa en motiu de l'11 de setembre. Saludar en primer lloc el senyor Álvaro Arasa Tuliesa, que és el conferenciant d'enguany. Saludar els regidors, a les regidores, també als exalcaldes, senador, diputada, resta de públic assistent, evidentment també els representants de diferents entitats que avui estan aquí, alcaldes de diferents pobles, els familiars d'Álvaro i a tothom. En primer lloc, les meves primeres paraules han de ser d'agraïment a Álvaro com a conferenciant avui en aquest acte institucional i en aquest sentit agrair-li que acceptés l'encàrrec de voler avui ser el protagonista de la Diada Nacional a la nostra ciutat, al nostre Ajuntament. Una jornada, recordem, per a reivindicar la llengua, per a reivindicar la cultura, per a reivindicar la història del nostre país, de Catalunya, una història que l'han forjat milions de persones. Avui és un dia en què recordem una derrota, una pèrdua també de les llibertats, però també ho fem, com és el nostre poble, d'una manera reivindicativa i també mostrant la resistència com a catalans i com a catalanes. Una data de celebració adreçada a tota la ciutadania, posant l'accent en els valors, en la cultura i en la identitat del conjunt del nostre poble. I en aquest sentit, cadascú fa les seues aportacions al nostre país des del seu àmbit i en aquest sentit, precisament, enguany el nostre conferenciant ens oferirà una aproximació a la geologia, a la terra, a la ciència, que ens permet també conèixer d'una manera més profunda com és el nostre territori. Recordem que Álvaro Arasa, fill de Santa Bàrbara, però com ara en dia se sent també ja fill adoptiu de Tortosa i per tant també tortosí, és doctor en ciències geològiques, ha estat professor durant molts d'anys a la nostra ciutat, a dos centres educatius, a l'IES de l'Ebre i també a l'Institut Cristòfor Despuig. És també autor de nombrosos estudis en el camp de la recerca i de la geologia aplicada, tractant de diversos temes, molts de les nostres terres, de la nostra ciutat, com per exemple de les roques del port, de les estrelletes de mig camí, de les aigües, de la gestió dels sediments al delta de l'Ebre i també va ser un dels professionals que va col·laborar amb la redacció del Pla Director de Muralles de Tortosa, concretament amb els diferents estudis geològics sobre el seu estat de conservació. Álvaro Arasa també és membre del grup Ebre Recerca, que es dedica a la recerca científica d'aspectes relacionats en les ciències naturals i experimentals, fa difusió també de la recerca, que és molt important, i organitza també diversos cursos de formació. Un grup format per persones que provenen de diferents àmbits de coneixement del medi. Arasa ha dedicat molts anys a l'observació, a l'estudi dels paisatges, a la terra que ens envolta, al nostre territori i això també com a ciutat li hem d'agrair perquè gràcies a ell i a aquesta recerca podem dir que avui dia coneixem més com és el nostre territori i també com ha estat la seva evolució al llarg dels anys i per això també en nom de l'Ajuntament i de la ciutat avui volíem que fos el protagonista d'esta conferència. Per tant, sense més preàmbuls, li cedeixo la paraula on pronunciarà una conferència que ha titulat Un cant a la terra i a les muralles. Moltes gràcies. Apreto aquí. Molt bé. Funciona això? Sí. Bueno, bon dia a tots, senyor alcalde, regidores, regidors, conciutadans tots. Bueno, estructuraré, és com una mena de mescla de coses antigues i més presents. No? Diu que a finals del segle XVII, la mort del Carles II, sense descendència, es veia venir. França i l'imperi austriac van elaborar plans per solucionar el problema successori. Veien la possibilitat de repartir-se l'imperi hispànic. Els candidats més ben situats eren tres,
Ferran de Baviera, l'arxiduc Carles d'Habsburg, fill de l'emperador, el duc Felip d'Anjou, net del rei de França. La mort del Ferran va reduir la disputa entre dues persones. La cort castellana també estava dividida. Els partidaris de Felip van aconseguir que Carles II, poc abans de morir, el nomenés hereu. A 1701, el rei Felip V va entrar a Madrid. Les potències europees, en no acceptar aquesta solució, van formar la Gran Aliança de l'Haia. L'any 1702 van entrar en guerra. A Anglaterra, Holanda, l'Imperi i Portugal, que va entrar posteriorment, a la corona, la guerra va ser a la corona d'Hispànica, però es feia a Europa. La reacció, la relació que hi havia entre rei i Catalunya van anar empitjorant. Juntament amb Aragó i València es van posicionar de part de l'arxiduc Carles i l'aliança antifrancesa. Catalunya, en 1705, va signar amb Anglaterra el Pacte de Gènova, pren partit en el conflicte internacional i a canvi té l'ajut militar d'Anglaterra. La guerra de successió va passar de ser un conflicte internacional a una guerra civil a la península. L'arxiduc va arribar a Barcelona i es va proclamar rei com a Carles III. Europa, la guerra era favorable a l'aliança. A Espanya, els Borbons guanyaven i a la batalla d'Almansa, Aragó i València van perdre, el 1707. A 1708, va ser quasi com un carrerillo, va caure Lleida i Tortosa. I a 1711 es va conquerir Girona. En morir l'emperador, l'arxiduc Carles, el que ara seria aquí rei de Carles III, va heretar l'imperi. I a 1713 es va signar el Tractat d'Utrecht. Finalitza la Guerra Europea, els anglesos marxen, Catalunya es queda sola. I automàticament, l'11 de setembre de 1714, la tropa borbònica va entrar a Barcelona. Després, decret de nova planta, abolició i repressió. Per a mi, ni una ni l'altra poden minvar l'estimació, la cultura, la llengua i la terra catalana. Catalunya recorda la derrota este dia i es mostra, diguem-hi, ser resilient com a poble. Això és important, no? Aquesta resiliència. Cadascú, evidentment, des del seu àmbit, intenta aportar el millor i el meu és la geologia. És una ciència que he pogut conèixer més profundament Catalunya i molt especialment les Terres de l'Ebre i terres adjacents. He passat bona part de la meva vida i ho continuo fent, observant, estudiant, dibuixant l'organització interna dels paisatges, les muntanyes, les planes i les valls que ens envolten, així com els minerals, les roques i l'aigua que contenen. En formar part d'Ebre Recerca, he participat en l'elaboració de materials diversos sobre l'entorn naturalístic del Parc Natural del Port. Totes les publicacions sobre plantes, bolets, aus, insectes i vertebrats tenen la clara intenció divulgadora d'adreçar al gran públic aquests coneixements. Personalment, dins del grup, he aportat treballs sobre roques del port, estrelletes de mig camí en l'àmbit més local, aigües, una aproximació a les Terres de l'Ebre i origen del riu Ebre de l'actualitat a l'actualisme a nivell territorial. Què aporta Roques del Port? Explica detalladament com s'han format els diferents tipus de roques que hi trobem, com s'apilen, com se fracturen i com es deformen. Es descriuen també les fonts contínues com les de Paüls i les fonts intermitents com els bufadors de Lloret. L'aigua continua dissolent les roques i modela el paisatge càrstic del port. En quant a estrelletes de mig camí, que les trobem aquí dalt, i que tots segurament, qui més qui no, ne té, es troben aquestes restes fòssils molt xicotetes. La més petiteta que he trobat té un mil·límetre i la més gran 5 mil·límetres, que van viure fa milions d'anys.
Són cosins germans de les estrelles i els eriçons marins. Els segments tenen forma d'estrella de 5 puntes, perquè tenen simetria pentàmera. Molta gent continua buscant-me. N'hi ha per tot arreu de les muntanyes que ens envolten, no només aquí dalt. Fent conferències a través de la URB sobre les estrelletes de mig camí per diferents pobles de Tarragona, sempre en acabar són les dones les que s'atansen i m'ensenyen el seu potet en les estrelletes. I em diuen, sempre és emocionant això. Ai, disculpeu. Les vaig trobar a mig camí, quan era menuda, i encara en guardo. Aigües, una aproximació de les Terres de l'Ebre, és un treball reivindicatiu sobre l'ús de les aigües del territori. Explica als usuaris la qualitat de les aigües municipals segons la procedència sigui del riu Ebre, de fonts o de pous. Demana insistentment als ajuntaments publicar les analítiques de les aigües municipals. Tortosa va ser la primera que vaig aconseguir que ho publiquessin. De fet, ha estat un, podria dir, un fracàs, perquè que això es va publicar el 2018, el 2020, perdó, he parlat en quasi tots els pobles de les Terres de l'Ebre, i em sembla que avui en dia ho tenen tots publicats, però des de la meva proposta em sembla que ho van acabar publicant 4 ajuntaments. Quatre. Avui en dia tots ho publiquen, no ells obligatòriament, els ajuntaments, però sí com han de comunicar-ho al SINAC, Sistema d'Informació Nacional d'Aigua de Consum, el Ministeri de Sanitat, que jo vaig participar en el Real Decret 3/2023, llavors sí que ho publiquen i, per tant, avui podem saber tota la qualitat de l'aigua de tots els municipis d'Espanya que evidentment, fan aquesta informació. No? Però, bueno, a part d'això, diguem-hi, la lluita per l'aigua, continuo, la lluita per l'aigua i l'equilibri territorial fa anys que ha posicionat a les Terres de l'Ebre en un no clar als trasbassaments. Espero que continuéssim així. Cada dia som més els que donem veu crítica a les aigües subterrànies, que per abocaments de fems acullen contaminació de nitrats, plaguicides, fàrmacs, impossibilitant el seu ús de boca. Penseu que tot allò que llancem, tard o d'hora, ens torna en forma de moniato, de pimentó o de bistec de vaca. Això ens ha quedat molt clar. I després tenim allò, aquella sorpresa, no? De mira, en aquell hi ha sortit allò que no volia. Diu, en relació al canvi climàtic, considero que ens està obligant a tots els municipis a disposar d'un termòmetre i un pluviòmetre per a registrar dades meteorològiques. Penseu que tenim una sèrie d'estacions termopluviomètriques oficials que estan registrant-ho i gràcies a elles tenim moltes dades que ens permeten treballar problemes de pluges intenses, inundacions, etc. etc. No? Bé, doncs això faltaria, crec, i faltaria que cada municipi també tingués la seva llista d'aquestes dades. No? Bueno, en quant a les Terres de l'Ebre, tinc una proposta que ja l'he anat manifestant, però crec que també és un bon moment i oportú per a dir que les comarques del Priorat, Ribera d'Ebre i Terra Alta tenen problemes d'abastament, alguns pobles, en quant a quantitat i qualitat. Problemes, sobretot, de quantitat, és perquè estan en una zona que no hi ha massa aigua i els propers a la serra sí que ho tenen, però després la qualitat és deficitària. Tenim problemes de metals pesats, arsènics, ploms, tenim problemes de nitrats, de fàrmacs, tenim problemes una miqueta de tot, i llavors la meva proposta va a que necessàriament s'hauria de disposar d'un centre de potabilització únic per abastir en aquestes poblacions. El tema de l'aigua, com a vegades un noté i se'n va l'aigua per aquí i per allà, tenim pobles que evidentment ja superen el 60 i el 70% en pèrdues, no? I això no deixa de ser una mica poca responsabilitat, però clar, enterrar euros baix terra diràs que no dona vots. Origen del riu Ebre i l'actualitat a l'actualisme. És un altre tema que també s'ha treballat a nivell general, sobretot pel tema de l'Ebre, no? De quan arriba a desembocar el riu al mar, no? L'actualitat permet explicar i descriure la gran majoria d'ambients fluvials, deltaics i litorals del geosistema de la conca de l'Ebre. I l'actualisme permet interpretar
els diferents progeosistemes pretèrits, ja de passat, i ens remuntem a uns 40 milions d'anys. L'Ebre arriba al mar ara fa 10 milions d'anys, aproximadament. Finalment, s'aporta una reflexió sobre el futur del delta de l'Ebre segons els processos de subsidència a la plataforma del Taica, la regressió de la línia de costa i l'ascens del nivell del mar associat al canvi climàtic. La retenció de sediments al conjunt dels embassaments de la conca hidrogràfica limita corregir la problemàtica del delta. Fer arribar sediments depèn de les decisions de futur que els gestors prendran. I en el millor dels casos, no hi ha dubte que durant el segle XXI caldrà dur a terme importants esforços de coordinació i finançament, similars als que en el seu dia es van dur o es van dedicar a la construcció dels embassaments. Facilitar que els sediments arriben a la seva destinació és responsabilitat de tota societat que vol i necessita caminar cap a la sostenibilitat. Ara, dit això, en referència a aquestes publicacions dins de Mar d'Ebre Recerca, ara canviem de registre i tornem al passat. En aquell moment en què a 1708 Tortosa va caure en poder de l'exèrcit Borbó. Per cert, aquell hivern va congelar-se el riu Ebre. És curiós. L'última vegada que es va gelar, tots ho veu, i surt el llibre de 1892, se va gelar. Este, doncs, era 100 anys, 200 anys abans. Temps després es va fortificar Orleans, Tenaces i Bonet. Uns anys més tard es va construir els quarters del Turó del Sitjar. Tortosa va participar en les despeses de les construccions. L'obra i direcció depenien de la corona. Això de decidir és des d'allà. Durant el segle XIX hi va haver noves obres de reparació i reconstrucció de garites i fuselleres en motiu de les successives guerres, siguin la del francès o la de les carlines. Automàticament, o aparentment, superades les guerres, a mitjan del segle XIX, apareix el progrés i la necessitat d'eixamplar l'espai urbanístic de Tortosa. Comença l'enderrocament sistemàtic de les muralles. Per ordre ministerial, de l'11 de desembre de 1868, i la segona ordre del 12 de novembre de 1869. Però hi ha una sorpresa a mitjan, no? I la sorpresa és a 1876, la última guerra carlina. Va obligar a refer panys de muralles ja enderrocats. Superada la situació, el procés d'enderrocament per a la privatització del sòl i afavorir els eixamples de Tortosa va continuar fins a primers decennis del segle XX. I just en aquesta època, Ramon Vergés Paulí, a Espurnes de la Llar, a 1930, escrivia: «Les nostres muralles, los castells, tot quan resta de les antigues fortificacions, no és precís que desapareguen per motius higiènics ni per exigències d'eixamplament. Són un tresor històric que, divulgant el seu imponderable valor, atraurà sempre els turistes». Han de passar 40 anys per a que tornéssim a parlar de les muralles. Diu, i als anys 70 del segle XX, evidentment, a la Suda es construí el parador de turisme, que va obrir les seues portes a l'abril de 1976. Paral·lelament, al Sitjar, enderrocat els quarters militars, es va edificar l'Hospital Verge de la Cinta, que va obrir les seues portes al novembre de 1976. O sigui, l'any 76 va ser un revulsiu a Tortosa, aquestes dues grans construccions. Des d'aleshores han tingut de passar 20 anys més per a situar-nos a partir de 1996. Hi va haver intervencions parcials als sectors de Remolins, Fortí d'Orleans i Avançades degut a la Festa del Renaixement. I aquí sí que la mà encertada, d'alguna manera. Amics dels castells, des d'aquell moment ja que es va formar,
ve reivindicant la necessitat de recuperació i aprofitament del patrimoni de les muralles que aporten. No? I ara han de passar 14 anys per a que a l'entrat ja segle XXI la necessitat de valorar l'estat de les muralles, la Direcció General del Patrimoni Cultural de la Generalitat de Catalunya va promoure la realització del Pla Director de les Muralles de Tortosa. Els objectius eren conèixer i analitzar la realitat complexa d'aquest conjunt monumental i el seu entorn des del punt de vista històric, arqueològic, arquitectònic, urbanístic, mediambiental i artístic. Proposar un programa d'ús i definir propostes d'intervencions valorades amb un ordre de prioritat i de termini d'execució. L'arquitecta Vera Hobauer-Ová, nom que déu-n'hi-do, el 2010 va coordinar i formar un equip de recerca i redacció del treball, on em va, diguem-hi, demanar de col·laborar. I ara, doncs, permeteu-me, ja que vaig col·laborar en aquest treball, comentar-vos algunes aportacions, perquè és bastant tècnic, no? I tampoc no és el moment ara, de la meva col·laboració en aquests sectors fortificats, de les muralles de la Suda, avançades de Sant Joan, muralles de Remolins, fortí del Bonet, muralles del Rastre, fortificació del Sitjà, fortí d'Orleans, fortificació de Tenasses i el sector fluvial. Quins són els condicionants que determinen la seguretat de les muralles? No? És a dir, el pes que elles tindran seran els materials que hi ha baix que puguen o no aguantar aquest pes. No? I són els conglomerats carbonatats, ara parlo d'aquests termes, un conglomerat és un conjunt de còdols, arena i argila, no? I en aquest cas els carbonatats són els que baixen del Coll de l'Alba, pels barrancs, estem parlant de més de 400.000 anys, eh? Per tant, estem parlant de materials molt antics. Baix d'estos tenim les graves silíciques, unes graves molt boniques, de molts de colors, negres, rojos, verds, grocs, marrons, bueno, que venen i són molt arrodonides, silíciques, vol dir que són molt dures, i venen de bastant lluny, del Pirineu, i les ha baixat el riu Ebre en el seu pas per Tortosa, no? I les podem anar resseguint fins al Pirineu, fins més allà de Pina i Saragossa i tota la cosa. Llavors, tenim un tercer nivell de materials que ocupen la vall dels barrancs i són materials heterogenis que llavors tenen una resistència diferent a tots aquests altres que hem comentat. I per últim tenim la vall del riu Ebre, que està plena de fang i argila, fang seria llim, una mica d'arena i també aquests materials que tenen un altre tipus de resistència als materials, a les construccions. Per tant, tenim unes condicions de conservació també, a la vegada, no? I estan associats a fenòmens, aquestes condicions, a fenòmens físics i químics que amb el pas del temps afecten el rocam, construccions que estan exposats a la intempèrie. Este fet comporta necessàriament manteniment, reconstrucció i o estabilització de la degradació progressiva, segons si les patologies són de substracte geològic o de la construcció. Quin és el procés de la degradació? Pues, mireu, des que es formen totes les terrasses estes i els turons, molt abans de construir-se i després de construcció, tenen un procés de descompressió. I això comporta que es formin esquerdes de tracció, que es diuen, no? I afavorix la infiltració de l'aigua de pluja, evidentment en afeccions físiques i dissolució de química. I això produeix alteració no només interna del turó, sinó també de la muralla i dels materials de superfície. Se produeixen desprendiments, poden ser blocs d'un metre cúbic o blocs de 25 i 30 tonelades, com ha passat aquí a la terrassa de l'Ebre. No? Tenim també pèrdues de capacitat de càrrega, és a dir, l'estar tot humit, allò no, s'enfonsa i es deforma. No? I després tenim les argiles expansives, són argiles tipus montmorillonita, illites i esmectites, que quan tenen o els hi entra a l'estructura cristal·lina aigua, s'unflen. I a l'unflar-se poden arribar a tindre força per a pujar blocs de pisos de 10 i 15 pisos sense cap problema.
aquí, bueno, estan més a la part de... Aquí només poden aixecar, potser, sis pisos. Altres condicionants que limiten o que demanen aquesta revisió continuada de les muralles i el seu manteniment són els climàtics. Hem de dir que el segle XVIII forma part del període climàtic que s'anomena Petita Edat del Gel. Va durar des del segle XV fins al segle XIX i es caracteritza per l'alternança d'èpoques molt fredes, fins i tot és en què se gela el riu Ebre moltíssimes vegades, èpoques càlides amb sequeres persistents i èpoques molt plujoses amb inundacions molt importants. És a dir, tres variables que, evidentment, durant tots aquests segles deixen a la població una mica a les condicions de la natura i això provoca les seues condicions. A què i a on recorreix la població per trobar solució en aquestes coses? Doncs diu que la gent d'aquell temps, per a períodes de sequera, van recórrer a les rogatives pro pluviam, quan hi havia sequera, i demanaven a un sant o a una santa que intervinguessin en la solució. Segons la gravetat, s'aplica un nivell a cada cosa, a cada situació. Un primer nivell seria cantar gojos, a veure si això aconseguia solucionar-ho. Segon nivell, exposició de relíquies. Hi havia també moments en què inundaven les relíquies, això ho va prohibir la Iglesia perquè feien malbé les figuretes, no? Però bé, després tenim ja un tercer nivell, que era lo de una processió extra civitatem. Què vol dir això? Que teníem que fer una processó, per exemple, anar-me'n a l'ermita de l'aldea a demanar a la Mare de Déu que parés la sequera i que plogués perquè els conreus poguessin funcionar. Un quart nivell ja tenia importància, tenia exposició del Santíssim. I ja el cinquè nivell ja eren les processons amb totes les relíquies agudes i peregrà i tota la cosa aquesta per a poder solucionar aquest problema. Si no se solucionava, doncs tornaven a començar. Per a períodes de pluja i inundacions persistents es recorria a les rogatives serenitatem, per a demanar que deixes de ploure. Unes vegades era per a que plogués, l'altre que no. Altres problemes o altres condicionants són els sísmics. Tortosa no és una zona sísmica, que tinguéssim terratrèmols importants, que haguem fet mal, alguns, ha hagut algun mur i coses així, segons queda registrat a l'Observatori de l'Ebre, però aquí tenim un de 1373, la Camprodon, un terratrèmol molt fort, això és Pirineu, i aquí va arribar a intensitat 5, és a dir que aquestes tasses i aquests gots ja caurien en terra, vull dir, tot això es manejaria i totes aquestes coses. 5 és ja un greu. I després tenim a 1845, a Tivissa, es va haver, a la Serra de Llaveria, va haver una esllavissada molt gran que va produir una intensitat 3. Això és, una intensitat 3 seria, si passa un camió de molt de tonatge pel carrer, aquella vibració que donen els vidres de les finestres, allò seria un 3. Allò seria un 3, que és el que ha donat el Castor com a molt. Bé, després tenim altres causes antròpiques, per exemple, no? On, clar, a la base dels turons, que ja està capa més argilosa i més fina, la gent se dedicava a excavar, perquè no tothom tenia casa, allí feien una coveta i allí podien viure. No? Per tant, allò generava una desestabilització, tal com se veu per allà al carrer, d'esllavissades de parets grans i algun que altre mort, si li pega, quan d'allò. Bueno, tenim després les causes de la vegetació. Aquestes causes de la vegetació demanen un sanejament d'espècies exòtiques invasores. La pitjor de totes és l'Alianthus. És un arbre que es fa enorme, en unes arrels extraordinàries, i que al voltant de Bonet hi ha un fotimer, no? I fan malbé l'estructura, i ho aixequen tot i tot allò. Però després tenim espècies autòctones, com són les figueres, o l'espinal, també anomenat escambroner, diguem-hi que també tenen aquestes arrels i també són perilloses a l'hora que creixen i afectar a les muralles. Però tenim una que són les tàperes. És l'espècie més singular que viu a les muralles. Planta d'una bellesa molt remarcable i fins i tot per a l'observador sense cap inquietud botànica. Això mos ho dia
com diu el Lluís de Torres. Diu, les tàperes eviten l'impacte directe de les pluges a les muralles. Tant Ferran Royo com Lluís Torres, especialistes en botànica, a casa nostra, apostaven pel seu manteniment. Potser algunes s'hauran de traure, però la majoria s'haurien de conservar. Quines són al final de tot això com a propostes tècniques? Tres, consolidació del subsol, per a que tot això, les muralles, no se'n vagin a fer punyetes, cosir les esquerdes, això es fa en estructures determinades, i formació de drenatges, són molt importants perquè són els que després generaran problemes d'erosió. Doncs bé, que des que l'arquitecte Vera va entregar el pla director de les muralles a Tortosa, les actuacions de manteniment han estat pràcticament absents. Abans s'havia fet també aquella sala, diguem-hi, d'interpretació de les avançades i que ara fa dos anys o així se va tornar com a reinaugurar. Bé, són aquestes cosetes, però diguem-hi que sempre està tancada, a més. Per entrar al bonet també sempre estava tancat, no podies allò. En els últims mesos, l'equip de govern actual ha presentat el projecte del circuit verd de les muralles en el marc d'actuacions incloses en el Pla de Sostenibilitat Turística en Destinacions, subvencionat pel Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme a través dels fons Next Generation. L'actuació pretén potenciar la creació d'una ruta que anirà des del Fortí d'Orleans fins a la Torre del Cèlio, atenent a la geografia de turons i valls, que és continuada aquí a la casa nostra, es farà especial atenció al sistema de drenatge per evitar processos erosius a les fortificacions, que és el que hem dit abans. Però, clar, no acaba la dinamització de les muralles en el circuit verd. El criteri de l'actual equip de govern és molt més ambiciós i aposta per un turisme cultural que pot potenciar el nostre patrimoni de més de 2.000 anys d'història. La proposta està clara, impulsar i donar el màxim suport a la candidatura de Tortosa per esdevenir patrimoni de la humanitat. Aquest nou projecte és una aliança per a les ciutats de Cartagena, Palma, Mahó, Es Castell, Eivissa, i a més es treballa amb ciutats com Argèlia, Itàlia, Malta, Carib, el Pacífic i Flandes, totes relacionades amb l'antic imperi hispànic. La UNESCO, a escala internacional, haurà de reconèixer el patrimoni emmurallat, únic al país tant en extensió com en diversitat d'èpoques. Senyors, ho aconseguirem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Álvaro, per aquesta conferència en què has parlat de ciència, has parlat d'història, has també reivindicat el nostre patrimoni i sobretot ens has permès també, encara que sigui de forma breu, conèixer millor els orígens de les Terres de l'Ebre amb totes aquestes diversitats que tenim, amb la formació de les roques, dels ports, les restes fòssils de mig camí que tots i totes coneixem i estimem molt, també a tot el que fa referència al nostre riu, a l'evolució del delta, a la importància del canvi climàtic i, evidentment, també al conjunt emmurallat de Tortosa, al qual, com ja he fet referència abans, vas participar en la redacció d'aquest pla director de muralles. Amb les teues paraules, per tant, hem fet un repàs a la riquesa de la nostra terra, a la fragilitat també del nostre patrimoni,
perquè, com també molt bé has recordat, està exposat a molts fenòmens físics, químics, climàtics, al propi pas del temps que provoquen la seva degradació. I, per tant, si volem preservar el nostre patrimoni i especialment el conjunt de muralles de Tortosa, estos 6 quilòmetres de perímetre que ens converteix en un dels més importants de la península, el que hem de fer és posar-lo en valor i, com tu molt bé també ja has explicat, precisament en poques setmanes iniciarem les obres d'aquest nou circuit verd que connectarà a totes les fortificacions entre la Torreta de Remolins, el Call Jueu i el que és la fortificació d'Orleans. Una actuació finançada per fons europeus que precisament travessa, com també has explicat, tota una zona de petits turons, de petits barrancs, i aquí segurament una de les coses més importants més enllà de que puguen visitar-lo els turistes i que en això com a ciutat sortim guanyant, és que s'habilitaran tota una sèrie de cunetes verdes vegetades per a fer una millor gestió de l'aigua, adient precisament per a evitar que els desguassos se dirigeixin directament a les muralles i que per tant continuen erosionant-les. També en aquest sentit se millorarà l'arbrat, la jardineria i també s'eliminaran aquelles espècies vegetals que no són necessàries tal com marca el pla director de muralles. També en aquest sentit m'agradaria recordar que en aquests moments tenim bastants projectes com a ciutat per a tirar endavant en la línia de preservar i posar en valor el nostre patrimoni i la nostra història. Alguns n'ha fet referència a Álvaro, altres no. Són projectes que s'estan treballant de manera conjunta en diverses administracions, altres són propis per part de l'Ajuntament, com per exemple la rehabilitació del Fortí de Bonet, una reivindicació que els Amics dels Castells feia molts anys que reclamaven, on s'ha d'actuar de manera urgent precisament pel seu estat de degradació. O també esta tardor començaran les obres de recuperació del cor del castell de la Suda, recuperant totes les galeries subterrànies, el pou, els forns, una inversió en aquest cas a càrrec del govern central. També en aquests moments s'estan ja realitzant les obres a la catedral de Santa Maria per restaurar i consolidar tot el que és el sostre, els arcs votants i fer-los també visitables de cara al turisme. I també estem treballant en esta candidatura transnacional que ha explicat Álvaro, impulsada per part de l'Ajuntament, amb una aliança amb diverses ciutats de l'Estat, amb Palma de Mallorca, amb Es Castell i Mahó a Menorca, també amb Cartagena a Múrcia i a Eivissa, i també estem treballant de manera conjunta amb altres ciutats d'altres països, perquè l'única manera de poder aconseguir aquest reconeixement de ser patrimoni mundial és a través precisament d'una aliança internacional. Per tant, posem llavor a projectes il·lusionants per fer valdre el nostre patrimoni històric, el nostre passat, la nostra identitat, perquè la identitat també té a veure amb la nostra història i també un dia com avui el patrimoni passa per la llengua, per les tradicions i per la història que forma part de la nostra cultura. Enguany, precisament, celebrem la Diada Nacional de Catalunya en el marc de l'obertura d'una nova etapa política al país i des de l'Ajuntament col·laborarem i treballarem conjuntament amb el nou govern de la Generalitat, al igual que ho vam fer també amb l'anterior govern, amb tota la lleialtat institucional. I en aquest sentit, igual que també vam fer l'any passat, ens hem sumat des de l'Ajuntament a la campanya institucional de la Diada, impulsada per la Generalitat, en aquest cas, enguany, amb el lema «Molts cors, un sol batec, sentir Catalunya», que expressa a la vegada el sentiment catalanista, a la vegada la diversitat del nostre país i la unitat, una Catalunya que és terra d'acollida i solidària. Una campanya enguany on el protagonista és un cartell que hem pogut veure pels carrers de la nostra ciutat, igual que la resta del país i en alguns edificis, amb un cor gegant que batega amb força i que reflecteix aquestes trajectòries diverses, que representa també un país, una Catalunya, que no pregunta a ningú d'on ve, sinó que sobretot convida a caminar de manera conjunta cap a un millor futur compartit.
I ja per acabar, desitjar-vos a tots els assistents, desitjar-los una bona Diada Nacional, agrair-los la seva assistència en aquest acte i sobretot, de manera especial, agrair-te, Álvaro, la teua conferència, les teues paraules. Com és habitual, li farem en nom també de la ciutat al nostre conferenciant una entrega d'un obsequi que enguany és un quadre de la col·lecció pictòrica de l'Ajuntament de Tortosa, en aquest cas de Ferran Arasa, i com no podia ser d'una altra manera, és una reproducció de l'ermita de mig camí amb totes les estrelletes de fons i per tant ara li entregarem. Moltes gràcies. I per acabar, ara ja sí, de manera oficial, l'acte institucional de l'11 de setembre a la nostra ciutat, demano que passen a dintre del saló del plenari del nostre Ajuntament els membres dels Gaiters de l'Aguilot, que són ells enguany els qui interpretaran l'himne nacional de Catalunya, Los Segadors. Moltes gràcies.